Doncs, si us sembla, donaríem l'inici i primer donaríem per aprovar de l'acte de la sessió anterior, si ningú té cap comentari. I passaríem al nomenament d'una nova consellera metropolitana. Com deia, Laia Flotats Bastardes, de Sant Just d'Esvern. Si et sembla, procedim a fer el jurament o promesa. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de consellera del Consell Metropolità de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut de Catalunya? Ho juro. I reafirmo el meu compromís i voluntat de servei pel meu poble, Sant Just d'Esvern, per la resta de municipis metropolitans i pel nostre país, Catalunya. Moltes gràcies. Moltes gràcies i benvinguda. Sí, presidenta, una qüestió d'ordre, si me permite. Sí. Me parece que hay dos actes anteriores por aprobar, no una sola. Ah, yo tenía solo el acta anterior, secretari. La 1 i la 2, 2022, que són les que s'aproven ara, perquè a l'haver-se hagut de fer aquell ple d'urgència, doncs no va donar temps. Clar, cert. Entonces tiene razón, que serien 1 i 2 del 2022. Si ningú té cap comentari, donaríem per aprovades totes dues actes. I passaríem ja al despatx d'ofici. Que el primer punt en realitat era l'assabentat de la nova consellera, Laia Flotats, que ja hem fet la presa de possessió del càrrec. Dels següents punts donaríem per informats, que és del número 2 al 8 a l'ordre del dia. Si ningú té cap comentari, donaríem perquè tothom ha tingut accés abans i, per tant, si no hi ha cap comentari, doncs els donaríem per informats i així podríem passar ja a les propostes d'acord, que li donaria la paraula al gerent, senyor Ramon Torra, per fer l'àrea d'administració i territori dels punts 9 al 31 de l'ordre del dia i directament amb el secretari poden dir els posicionaments i si algun grup vol intervenir, doncs directament que ho faci saber. D'acord? I així ho fem més àgil. Endavant. Bon dia, gràcies, presidenta. El punt 9 aprovaríem inicialment la cessió gratuïta dels vehicles del parc mòbil de l'àrea metropolitana declarats com a béns no utilitzables per acord de la Junta de Govern de 8 de febrer de 2022, al Servei d'Ordenació de la Formació Professional Inicial de la Direcció General de Formació Professional del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya amb la finalitat de destinar-los al compliment de funcions educatives dels alumnes dels centres de formació professional de Catalunya amb cicles formatius de la família professional de transport i manteniment de vehicles. Yo aquí, señora presidenta, si me permite, votaré que no, porque no entiendo que nosotros tengamos que hacer una cesión de vehículos que estén depreciados o en estado deficiente o de aspecto inaplicable para la formación profesional. No lo acabo de entender, a menos que se trate de hacer prácticas de mecánica para formación profesional que en ningún sitio lo pone. Por lo tanto, como no lo entendí, votaré que no. No, Miguel, de lo que se trata es de esto, precisamente de que hagan prácticas de mecánica la formación profesional de estas ramas. No sí, pero fíjese si usted, pero señor gerente, la finalidad es esta. Sí, que no lo pone y como no lo pone y como no he llegado a entenderlo, por esto voto que no. Es que lo pone, pone finalidades educativas, Miguel. Sí, ya, favor. Ya. No, del texto. Vamos, las prácticas no son educativas, pero bueno, es una interpretación. Yo entendí, yo no lo acabé de entender. No, por entonces eso, ya el sentido está, de voto es que no. Ya, ¿vale? Ya me he perdido. Bueno, pues queda expresado el posicionamiento del voto, si no hay cap altra consideració. Procedim, secretari. Sí, presidenta, s'adopta el punt amb el vot en contra del PP i el vot favorable de la resta de grups. Molt bé. El punt 10, ratificaríem l'acord de dissolució del Consorci Agència d'Ecologia Urbana de Barcelona sense liquidació i amb efectes 31 d'octubre de 2021. Restaria assabentat de l'acord d'aprovació de la finalització de la cessió global d'actius i passius d'aquest Consorci Agència d'Ecologia Urbana de Barcelona a Barcelona Regional, Agència de Desenvolupament Urbà,
prevista en el conveni i addendes subscrits entre l'Ajuntament de Barcelona, la Diputació de Barcelona, l'Àrea Metropolitana, el Consorci Agència d'Ecologia Urbana de Barcelona i Barcelona Regional en data 5 d'octubre de 2020 i 13 de setembre de 2021, respectivament. S'encarregaria a l'Ajuntament de Barcelona la gestió de la publicació conjunta dels anuncis de l'aprovació de la dissolució del Consorci. S'adopta el punt amb l'abstenció de Compromís i Acord per Torrelles. Ara decidim Ripollet, guanyem Badalona en Comú i Grup Popular. La resta de grups voten a favor. El punt 11, aprovaríem l'expedient de crèdit extraordinari finançat mitjançant anul·lacions o baixes de crèdits no compromesos del pressupost de despeses de l'àrea metropolitana pel present exercici i per import de 100.000 euros per tal de desenvolupar el programa integral de barris per a la millora de rendes. S'actualitzaria el detall de subvencions, aportacions i altres ajuts en el pressupost d'enguany, modificant les dades corresponents. S'adopta el punt amb l'abstenció de Ciutadans, Barcelona pel Canvi i Marelem Barceló. La resta de grups voten a favor. El punt 12, aprovaríem la modificació del pressupost pel present exercici per transferència de crèdit entre aplicacions de despesa de diferent àrea de despesa per al finançament addicional del contracte programa de l'IERM a l'anualitat d'aquest any i per un import de 873.805 euros, actualitzant així mateix el detall de subvencions, aportacions i altres ajuts del present pressupost, modificant les dades corresponents. Amb el vot favorable dels grups del govern i endavant Sant Just, s'adopta el punt i l'abstenció de la resta. El punt 13, aprovaríem l'expedient de crèdit extraordinari, finançat també mitjançant anul·lacions o baixes de crèdits no compromesos, per tal de donar cobertura a la licitació de diverses actuacions incloses en la sol·licitud de fons Next Generation de l'àrea de mobilitat, transport i sostenibilitat i per import de 275.907 euros. Amb el vot favorable dels grups del govern, del Grup Popular i d'Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. El punt 14, aprovaríem l'expedient de crèdit extraordinari, també finançat mitjançant anul·lacions o baixes de crèdits, per tal de facilitar la licitació de l'actuació per la millora de la senyalització horitzontal, vertical i de guiatge als trams existents de la xarxa d'infraestructura Bicivia i per import de 90.750 euros. Amb el vot favorable dels grups del govern, del Grup Popular i d'Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'aprova el punt. El punt 15, aprovaríem també l'expedient de crèdit extraordinari per tal de poder assumir el compromís econòmic que es derivi del conveni entre l'àrea metropolitana i la Fundació Institut de Recerca en Energia de Catalunya per l'impuls i el foment d'actuacions vinculades al desenvolupament de tecnologies basades en l'hidrogen verd en la transició cap a una àrea metropolitana descarbonitzada i per un import de 80.000 euros. S'actualitzaria el detall de subvencions, aportacions i altres ajuts del pressupost d'enguany, modificant les dades corresponents. Amb el vot favorable dels grups del govern, del Grup Popular i d'Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'aprova el punt. El punt 16, aprovaríem l'expedient de suplement de crèdit, finançat també mitjançant anul·lacions o baixes de crèdits, per al finançament addicional del retorn del cànon de la inversió de l'Ecoparc per import de 102.410 euros. S'actualitzaria així mateix el detall de subvencions, aportacions i altres ajuts. Amb el vot favorable del govern i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. El punt 17, aprovaríem el reconeixement extrajudicial de crèdit per import de 5.717 euros a favor de recerca i desenvolupament empresarial per atendre el pagament de la corresponent prestació de serveis postals de l'àrea metropolitana corresponent al període del 6 de desembre de 2021 al 31 de desembre del mateix any.
s'autoritzaria i disposaria la despesa amb càrrec al pressupost de l'àrea metropolitana per l'any present. Amb el vot favorable del govern, de Ciutadans i d'Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'aprova el punt. El punt 18, aprovaríem el pla d'actuació per combatre les desigualtats socials i de rendes que s'incorpora com a annex al pla d'actuació metropolità. S'aprovaria inicialment les bases reguladores del programa integral de barris per a la millora de rendes en el desplegament de l'esmentat pla d'actuació, obrint-se un termini d'exposició pública de 30 dies, simultani al del pla d'actuació i les bases reguladores mitjançant els corresponents anuncis, a l'efecte que les persones interessades puguin formular-hi al·legacions i observacions. En cas que no hi hagi al·legacions, es consideraran aprovats definitivament. Es delegaria en la Junta de Govern l'aprovació de les convocatòries, l'autorització de crèdits i la disposició de la despesa, així com l'execució i les resolucions de la convocatòria. Es faculta el gerent per nomenar els vocals de la comissió de selecció. Amb l'abstenció de Ciutadans i el vot favorable de la resta de grups, s'adopta el punt. El punt 19, designaríem a l'enginyer civil de l'empresa Incope Consultors, el senyor Francisco Javier Castellanos Alba, com a coordinador en matèria de seguretat i salut en el treball de les obres d'ampliació dels tractaments de l'EDAR de Montcada i Reixac, adjudicades a la UTE Copisa Constructora Pirenaica, Societat Anònima, amb AXA, Obres i Infraestructures. Amb el vot favorable del govern i d'Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. El punt 20, aprovaríem la pròrroga per 2 anys del contracte del Servei de Transferència i Transport de Residus Municipals des de la planta de transferència de Viladecans fins a les plantes de tractament del Sistema Metropolità de Gestió de Residus adjudicat a l'empresa Valoriza Servicios Medioambientales per un import de 9.429.306 euros. Aprovaríem la despesa amb el desglossament indicat a l'acord, subordinat al crèdit que es consigni en els corresponents pressupostos, i es requeriria a l'empresa contractista per tal de formalitzar la pròrroga en document administratiu i es facultaria al gerent aquests efectes. Amb el vot favorable dels grups del govern i d'Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta de grups, s'aprova el punt. El punt 21, donaríem per finalitzat l'acord marc per l'homologació de centrals i agències de mitjans per prestar els serveis d'assessorament estratègic, planificació, mediació, compra, gestió i inserció de la publicitat institucional en els mitjans de comunicació. Es procediria a la cancel·lació de les garanties definitives globals constituïdes per les empreses Carat Espanya i Arena Media Communications Espanya. Amb el vot favorable dels grups del govern i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta de grups, s'aprova el punt. El punt 22, procediríem a la cancel·lació de les garanties definitives constituïdes pel contractista corresponent al contracte de serveis d'empreses externes per al triatge i classificació de materials aprofitables dels residus inorgànics que es tracten a la planta de triatge de Molins de Rei i per un import de 4.647 euros i 183.315 euros, un cop ha transcorregut el termini de 6 mesos des de la data de conformitat i atès que la liquidació va ser aprovada per aquest Consell Metropolità en data 30 de novembre de 2021. Amb el vot favorable dels grups del govern i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta de grups, s'adopta el punt. El punt 23, esmenaríem l'import d'adjudicació del Servei de Gestió Ambiental de les plantes metropolitanes, de les platges metropolitanes, perdó, adjudicat a l'empresa FCC Medio Ambiente, resultant el nou import adjudicat per un total de 6.239.526 euros. S'aprovaria i disposaria la despesa de 96.968 euros amb el desglossament que s'indica l'acord subordinat al crèdit
que es consigni en els respectius pressupostos requerint a l'adjudicatari a formalitzar el contracte. Amb el vot favorable dels grups del Govern, del Grup Popular i d'Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. El punt 24 esmenaria amb l'import d'adjudicació del servei de manteniment dels equipaments i instal·lacions de les platges metropolitanes adjudicat a l'empresa Innovia Coptàlia, resultant el nou import d'adjudicació per un total de 7.770.489 euros. S'aprovaria i disposaria la despesa de 237.409 euros amb el desglossament també que consta en l'acord subordinat a que es consigni aquests crèdits en els respectius pressupostos. També requeriria l'adjudicatari per formalitzar el contracte. Amb el vot favorable dels grups del Govern, del Grup Popular i d'Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. El punt 25 aprovaríem la subrogació en la posició de l'administració contractant en el contracte vigent subscrit a l'efecte per l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts amb l'empresa Soler Sauret, societat anònima vigent fins al proper 14 de setembre de 2026 per la prestació del servei públic del transport a Sant Vicenç dels Horts i els efectes de que la data de formalització de la subrogació. S'autoritzaria i disposaria una despesa total d'1.680.460 euros a favor d'aquesta empresa, Soler i Sauret, i amb càrrec a les anualitats que s'indiquen a l'acord. S'autoritzaria i disposaria una despesa total de 840.230 euros a favor d'aquesta empresa, també amb càrrec a les anualitats que s'indiquen a l'acord. L'aprovació de la despesa d'exercicis futurs quedaria sotmesa a la condició suspensiva d'existència de crèdit adequat i suficient per finançar les obligacions derivades del present acord. Es formalitzaria aquesta subrogació en document administratiu previ dipòsit per part de l'empresa de la garantia definitiva. Amb l'abstenció del Grup Popular, de Barcelona pel Canvi i de Marilén Barceló i el vot favorable de la resta de grups, s'aprova el punt. El punt 26 aprovaríem l'expedient de contractació del servei consistent en el manteniment integral de la xarxa de parcs metropolitans gestionats per aquesta àrea metropolitana. S'aprovarien el plec de clàusules administratives particulars i el plec de prescripcions tècniques que han de regir aquesta contractació amb un pressupost màxim de licitació de 50.442.692 euros. S'autoritzaria la despesa amb el desglossament indicat a l'acord, subordinat com en els anteriors casos, a que el crèdit es consigni en els respectius pressupostos i convocaria amb licitació per procediment obert. Amb l'abstenció de Ciutadans, Barcelona pel Canvi i Marilén Barceló i el vot favorable de la resta de grups, s'adopta el punt. El punt 27. S'aprovaria l'expedient de contractació del servei públic de transport diurn i nocturn a Barcelona i altres municipis de l'àmbit nord de l'àrea metropolitana, aprovant el plec de condicions tècniques que han de regir la contractació amb un pressupost màxim de licitació de 639.484.011 euros. S'autoritzaria la despesa també amb el desglossament indicat en l'acord subordinat a l'existència de crèdit i que s'ha de consignar en els respectius pressupostos. Es convocaria licitació per procediment obert. Amb l'abstenció del Grup Popular, de Ciutadans, de Barcelona pel Canvi i de Marilén Barceló i el vot favorable de la resta de grups, s'adopta el punt. El punt 28, aprovaríem l'expedient de contractació del servei consistent en el tractament de les fraccions resta i forn a la planta de l'Ecoparc 3 de Sant Adrià de Besòs, aprovant el plec de clàusules administratives particulars i el plec de prescripcions tècniques que han de regir aquesta contractació amb un pressupost màxim de licitació de 43.610.014 euros, autoritzant la despesa amb el desglossament que s'indica en l'acord,
subordinat a l'existència de crèdit en els respectius pressupostos i convocant la licitació per procediment obert. Amb el vot favorable dels grups del govern i endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. El punt 29, aprovaríem l'expedient de contractació del servei consistent en el manteniment integral de les rondes de Barcelona i tram municipal de la Gran Via Nord, aprovant el plec de clàusules administratives particulars i el plec de prescripcions tècniques que han de regir la contractació d'aquest servei amb un pressupost màxim de licitació de 27.380.929 euros, autoritzant la despesa amb el desglossament que s'indica en l'acord, subordinat a que es consigni el crèdit corresponent en els pressupostos successius. Es convocaria també licitació per procediment obert. Amb el vot favorable dels grups del govern, del grup popular i d'Endavant Sant Just, s'adopta el punt i l'abstenció de la resta. El punt 30, aprovaríem l'increment del 2% de les retribucions bàsiques i complementàries del personal funcionari, laboral, directiu i d'assessorament de l'àrea metropolitana i els ens dependents IMET i IMSOL, aplicant aquests increments en relació als llocs de treball d'aquestes entitats, àrea metropolitana, IMET i IMSOL. Es fixaria la data a efecte d'aquest acord a 1 de gener d'enguany. Amb el vot favorable del grup popular, de Ciutadans i d'Endavant Sant Just i dels grups del govern i l'abstenció de la resta, s'aprova el punt. I el punt 31, aprovaríem l'acord de la comissió negociadora de data 21 de gener de 2022 de modificació del reglament regulador del complement de productivitat com a retribució complementària dels empleats de l'àrea metropolitana i els seus ens dependents, IMET i IMSOL. I és en el sentit d'introduir la disposició addicional cinquena i la disposició transitòria tercera que es, amb el redactat que consta en l'acord. Amb el vot favorable dels grups del govern, del grup popular, de Ciutadans i d'Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'aprova el punt. Gràcies. Passem a l'àrea social i econòmica. Punt 32. A tots i totes, gràcies, presidenta. En el punt número 32 ratificaríem l'adhesió de l'AMB a la taula de treball d'estratègia alimentària. En altres vegades, però serveix per espantar. Si us plau, vigileu una mica d'esforç. El micròfon, sí. Gràcies, crec que ja m'ha agradat. L'esforç bàsicament és això? No. Perdoneu, ratificaríem l'adhesió de l'AMB a la taula de treball d'estratègia alimentària de Sant Boi de Llobregat, que òbviament s'inscriu en tot el tema que hem anat aprovant nosaltres l'any passat. Diguem-ne, no? Designaríem com a un tècnic responsable de l'AMB que participarà en les taules de treball al tècnic responsable de les polítiques alimentàries de l'Agència Metropolitana de Desenvolupament Econòmic de l'AMB, que és el senyor José Luis Haro, que demanem de nou a secretaria que rectifiqui això i notificaríem d'aquest acord a l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat. Gràcies. S'adopta el punt per unanimitat. Gràcies. Passem a l'àrea internacional i cooperació. Gràcies, presidenta. Al punt 33 aprovem la modificació de l'annex del detall de subvencions, aportacions i altres ajuts per incloure l'aportació del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament. El concepte del projecte és d'execució de tres accions corresponents als àmbits de sensibilització, governança i canvi climàtic, amb un pressupost total de 94.000 euros, dels quals l'AMB fa una aportació de 37.000 euros. I al punt 34, ratifiquem la declaració de Porto del Fòrum de les xarxes de la xarxa d'àrees metropolitanes europees, que va sobre l'impuls de les àrees metropolitanes climàticament neutres, verdes, intel·ligents i resilients, adoptant la declaració que figura a l'annex. En notificaríem a l'àrea metropolitana de Porto la ratificació de l'acord. I això és tot. El punt 33 s'adopta amb l'abstenció de Ciutadans, Barcelona pel Canvi i Marilén Barceló i el vot favorable de la resta. I el punt 34 s'adopta amb l'abstenció de Ciutadans i el vot favorable de la resta.
Gràcies. Passem a mobilitat. Ja, gràcies, presidenta. En el punt 35, restem assabentats i donem conformitat a les dades de viatgers de l'any 2021 en els serveis de transport col·lectiu de viatgers, titularitat de l'AMB, i també a les dades socioeconòmiques i de mobilitat corresponents, en aquest cas, en el tercer trimestre de 2021. Les dades de viatgers representen un 28% d'increment respecte a l'any 2020, un increment important, però estem en el 68, en aquest conjunt del 2021 estem al 68% respecte als viatges de 2019 encara, tot i que en l'actual mes de febrer ja superem el 80% de viatgers respecte a l'any 2019. Amb l'abstenció del grup dels grups Compromís i Acord per Torrelles, Ara Decidim Ripollet, Guanyem Badalona en Comú i el grup popular i el vot favorable de la resta de grups, s'adopta el punt. Els punts 36 i 37 corresponen a assumptes molt similars. Si els sembla, els exposo conjuntament. És l'aprovació dels convenis de col·laboració a signar amb la Societat Tramvia Metropolità i, en el seu cas, amb la Societat Tramvia del Besòs per el servei de tarifació social per regular la utilització dels títols socials a l'AMB en aquests serveis explotats per aquesta xarxa tramviària. Autoritzem i disposem, en el primer cas, de 1.354.524 euros amb les anualitats 2022-2025 i, en el segon cas, en el tramvia del Besòs, autoritzem la quantitat de 830.234 euros amb també les anualitats 2022-2025. Facultem el vicepresident de mobilitat per la signatura dels convenis i designem els membres de la comissió de seguiment. Amb dos punts s'adopten per unanimitat. En el punt 38 aprovem el conveni de delegació de l'Ajuntament de Badalona de la competència municipal, que en aquesta àrea metropolitana de Barcelona, de la competència municipal per la gestió de les zones de baixes emissions, per tal de determinar el règim jurídic i finançament de la delegació de la competència de la gestió del trànsit, que està recollida en els apartats A i G de l'article 7 del Real Decret Legislatiu que aprova el text refós de la Llei del Trànsit. Acceptem la delegació de l'esmentada competència, aprovada ja per l'Ajuntament de Badalona en la sessió celebrada el 28 de setembre de 2021, i facultem el vicepresident de mobilitat per la signatura del conveni i designem els membres de la comissió de seguiment. Amb l'abstenció de Ciutadans, Barcelona pel Canvi i Marelen Barceló i el vot favorable de la resta de grups, s'adopta el punt. En el punt 39 aprovem definitivament l'ordenança metropolitana reguladora del sistema de tarifació social del transport de l'àrea metropolitana de Barcelona. Desestimem en aquest cas les al·legacions presentades per l'Associació per la Promoció del Transport Públic i els grups polítics metropolitans Guanyem Badalona en Comú, Ara Decidim Ripollet i Compromís i Acord per Torrelles. Si bé s'analitzarà la proposta de nous llindars i indicadors econòmics presentada per aquests grups polítics metropolitans i s'explorarà la possibilitat de comercialitzar la targeta T4 en les màquines d'autovenda d'altres operadors, en el cas dins del marc del projecte T-Mobilitat. Deroguem en aquest efecte l'ordenança metropolitana reguladora del sistema de tarifació social anterior, corresponent a l'any 2015, i també l'ordenança reguladora del passi metropolità d'acompanyant, que queda ara inclòs en aquesta nova ordenança. Amb el vot favorable dels grups del govern de Barcelona pel Canvi, Endavant Sant Just i Marelen Barceló i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. En el punt 40 aprovem inicialment la modificació de la disposició transitòria novena del text del Reglament Metropolità del Taxi, que quedarà redactat de la forma següent: ampliar el període d'antiguitat màxima dels vehicles, establert a l'article 27.6 d'aquest reglament, que serà d'un any en el cas dels vehicles que compleixen l'antiguitat màxima l'any 2023 i de dos anys pels vehicles que la compleixen els anys 2020, 2021 i 2022, amb excepció dels vehicles de segona mà que s'apliquin a una llicència i els que es transmetin conjuntament, els quals es regiran per l'establert del dit article sense prejudici de l'aplicació d'altres normatives que siguin de major rang. En aquesta norma entrarà en vigor amb efectes retroactius des del 14 de març de 2020. Obrim així mateix un termini d'informació pública i audiència als interessats de 30 dies hàbils i la tindrem per aprovada definitivament aquesta modificació si en el termini d'informació pública i audiència no s'hi formulen reclamacions ni suggeriments.
Amb el vot favorable dels grups del govern d'Endavant Sant Just, s'aprova el punt i l'abstenció de la resta de grups. En el punt 41, instem a la Societat Transports de Barcelona a la compra d'un màxim de 53 autobusos amb concertació dels corresponents contractes d'arrendament financer, vehicles, l'ús dels quals es cedirà a l'àrea metropolitana de Barcelona per la seva adscripció preferent als serveis de Barcelona i Sant Boi de Llobregat en Filloles, la concessió 2, al servei de Hospitalet de Llobregat, Prat de Llobregat i altres municipis i al servei del Barcelona Nord. Aquí la Societat de Transports de Barcelona s'encarregarà de la tramitació de l'operació, així com la verificació tècnica, les proves fins a la recepció definitiva dels vehicles, la matriculació, concertació d'assegurances i manteniment, fins a l'efectiva entrega a l'operador del transport. El finançament de l'operació serà assumit íntegrament per l'AMB, fixant-se l'import estimat en 23.458.269,38 € més IVA, i estimació que es concretarà en el moment de l'adjudicació i que derivarà l'adopció dels corresponents acords d'aprovació de despesa per compensar la societat pels costos assumits. Amb el vot favorable dels grups del govern de Ciutadans, de Barcelona pel Canvi, Endavant Sant Just i Marelén Barceló i l'abstenció de la resta de grups, s'adopta el punt. En el punt 42, donem de baixa l'import de 200.000 euros de l'autorització de despesa del pressupost per 2022, aprovada que estava per motiu de la convocatòria 2021 de la concessió de subvencions de l'AMB als ajuntaments per l'execució de projectes de zones de baixes emissions locals a l'àmbit de l'AMB, que ha sigut un import que no ha estat consumit i, per tant, que es durà a terme en aquests propers anys. Aquest seria l'acord. S'adopta el punt amb el vot favorable dels grups del govern, de Ciutadans i d'Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta de grups. Finalment, dels punts 43 a 45 els podem tractar conjuntament perquè són els reconeixements extrajudicials de crèdit a la prestació del servei de transport col·lectiu de viatgers corresponents al mes de gener. En concret, en el punt 43 és a favor de l'empresa Rosenbus per la prestació del servei a l'Hospitalet de Llobregat, del Prat de Llobregat i altres municipis, mes de gener de 2022. En el punt 44, a favor de l'empresa Oliveres, pel servei de la unificació U2 entre Barcelona i Sant Boi, en Filloles, concessió U2, durant el mes de gener també. En el punt 45, a favor de Tuxal, per la prestació del servei del Barcelona Nord durant el mes de gener també de 2022. I això seria tot. Amb el vot favorable dels grups del govern de Ciutadans i Endavant Sant Just, s'adopten els tres punts. Això seria tot per part de mobilitat i transport. Molt bé, gràcies. Passem ara a ecologia. Bon dia a tothom. En el punt 46 aprovem una despesa de 2.749.488 € corresponents a la previsió de despesa per l'any 2022 per la disposició final d'una part dels residus municipals corresponents a la neteja viària destinada al dipòsit controlat de Cap Mata, situat als hostalers de Pierola. Autoritzem i disposem aquesta despesa a favor del Consorci per la construcció i explotació de la quarta planta de tractament integral de residus, l'Ecopar 4. Facultem el vicepresident de l'àrea per la modificació de la despesa aprovada i notifiquem el present acord al Consorci. Amb el vot favorable dels grups del govern de Barcelona pel Canvi, Endavant Sant Just i Marelén Barceló i l'abstenció de la resta, s'aprova el punt. En el punt 47 aprovem una despesa de 27.918.237 € corresponent a la previsió de despesa per l'explotació de la planta de tractament mecànic biològic, l'Ecopar 4. Autoritzem aquesta despesa i la disposem a favor del Consorci Ecopar 4. Facultem el vicepresident de l'àrea d'ecologia per la modificació de la despesa aprovada derivada dels canvis que es puguin produir a les zones tractades i notifiquem el present acord a l'Ecoparc 4. Amb el vot favorable dels grups del govern i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. En el punt 48 aprovem l'informe ambiental per l'emissió del document d'abast de l'estudi ambiental estratègic del Pla Director Urbanístic de la Terminal Logística Intermodal del Port de Barcelona, sol·licitat pel Servei de Plans i Programes del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural.
De la documentació presentada es considera que la proposta és coherent i està adequada pels plantejaments de caire ambiental i així mateix es fan uns suggeriments sobre enfortir l'argumentació sobre la rellevància ambiental de l'entorn i posar alguns èmfasis amb les conseqüències positives de l'alternativa seleccionada. Notifiquem aquest acord al Servei de Plans i Programes de la Direcció del Departament d'Acció Climàtica i Alimentació i Agenda Rural. Presidenta, jo volia fer una breu intervenció en aquest punt. Endavant. Sí, seré molt breu perquè no m'allargaré. De fet, nosaltres no tenim cap... volia justificar el vot contrari. Nosaltres no segur, tenim cap dubte que l'informe que es presenta està ben fet i a més, fins i tot, tenim clar que l'àrea d'ecologia de l'AMB ha triat, com molt bé s'ha presentat, l'opció que menys impacte ambiental tenia. Per tant, no posem en dubte ni l'informe ni la modificació pròpia del PDU. En tot cas, hem de ser conscients que el que estem fent és seguir engreixant una maquinària que aposta per un model que nosaltres no compartim i per tant, doncs, aquest model d'anar cada vegada ampliant infraestructures aeroportuàries perquè, al final, els adornos de Nadal que venen des de l'altra punta del planeta costin 5 cèntims menys no té cap sentit i arriba un moment en què això, doncs, ni ambientalment, ni econòmicament, ni socialment, és possible fer-ho seguir creixent a l'infinit. Aquest no és el debat, per això ja dic que seria breu, ja entenc que ens depassa aquest punt sobre aquest debat, però en tot cas volia explicar que el nostre vot contrari és més una esmena a un model que no podem seguir engreixant, que no pas a l'informe, que no tenim cap dubte, que evidentment ha triat l'opció que menys impacte ambiental tenia, però clar, l'impacte hi segueix sent. Per tant, volíem explicar el motiu del vot contrari. Molt bé, gràcies. Alguna altra consideració sobre aquest punt? No? Doncs, secretari. Sí, presidenta. Amb l'abstenció de Ciutadans, el vot en contra de Compromís i Acord per Torrelles, Ara Decidim Ripollet, Guanyem Badalona en Comú i el vot favorable de la resta de grups, s'adopta el punt. En el punt 49, el que fem és adherir-nos a la declaració del segon Congrés Nacional d'Educació Ambiental, que té com a objectiu establir sinergies en les administracions i entitats d'educació ambiental i treballar conjuntament pel compliment dels seus compromisos. Aquesta declaració s'annexa al present acord i també el compromís és promoure el compromís d'impulsar un procés de cocreació que permeti definir un full de ruta per al trànsit de la societat cap a una nova cultura de la sostenibilitat. I també notificarem aquest acord a la Secretaria del Segon Congrés Nacional d'Educació Ambiental. S'adopta el punt per unanimitat. I en el punt 50 i últim, aprovem inicialment la modificació dels imports de les tarifes del municipi de La Palma de Cervelló, recollides a l'ànex 1, apèndix 9, apartat A de l'ordenança reguladora de les prestacions patrimonials públiques no tributàries aplicables a la prestació del servei d'abastament d'aigua potable en l'àmbit de l'àrea metropolitana, que s'ajunta al present acord als efectes de mantenir l'equilibri econòmic del prestador del servei. Actualitzem en conseqüència aquest ànex, incorporem l'esmentada modificació als únics efectes de simplificació normativa i incorporem al seu apartat B la totalitat dels drets econòmics per la prestació d'activitat connexes que actualment es troben recollits a l'ordenança i que no resulten modificats. Sometem al present acord, així com la proposta de modificació, el tràmit d'audiència als interessats i també el tràmit d'informació pública. Notifiquem aquest present acord així com l'informe tècnic del Servei de Supervisió i el text íntegre a l'Ajuntament de La Palma de Cervelló, a la Companyia General d'Aigües de Catalunya i a la Comissió de Preus de Catalunya. Amb el vot favorable dels grups del govern, Barcelona pel Canvi, Endavant Sant Just i Marilén Barceló, el vot en contra del grup popular i l'abstenció de la resta de grups, s'adopta el punt. Molt bé, doncs finalitzen aquí els punts, si ningú més té cap consideració d'aquest darrer punt. I per tant passaríem a l'apartat de mocions, on n'hi ha una presentada per Compromís i Acord per Torrelles, Ara Decidim Ripollet i Guanyem Badalona en Comú, que presenta Nora Sant Sebastián, si vol exposar la moció. Presidenta, abans de res, jo des de... per part de Decidim Ripollet, voldria fer, com a grup també proposant d'aquesta moció, voldria fer una petita introducció, donar que creiem que és una moció
important i de molt interès pels nostres veïns i veïnes metropolitans, que, com bé assenyala, presentem conjuntament els tres grups, Guanyem Badalona en Comú, Decidim Ripollet i Compromís i Acord per Torrelles. Considerant que el transport públic i col·lectiu és un element bàsic per combatre el canvi climàtic i també per tal d'assegurar la igualtat d'oportunitats de totes les persones. En el nostre cas, del nostre municipi de Ripollet, del qual represento, que en pateix dèficits històrics, de fet, som el municipi de més habitants de Catalunya sense xarxa ferroviària, que estem treballant per solucionar aquests dèficits en transport, nosaltres com d'altres municipis, no? I, de fet, pel nostre cas, aquesta setmana s'han començat a aplicar millores en línies de bus negociades durant mesos. Però cal estendre, tant com sigui pressupostàriament possible, l'accés a aquest transport. I, per tant, cal estendre les targetes gratuïtes a la població que més ho necessita. Els indicadors que es fan servir actualment per donar accés a aquesta, a la targeta rosa i al passi d'acompanyant, creiem que estan desfasats i que només arriben a una part petita de la població metropolitana. I a tot això, també considerant que l'aplicació de les bonificacions de la targeta rosa en les seves diverses funcions a la segona corona encara no han arribat. Ens van felicitar, ens tornem a felicitar d'haver aconseguit entre tots i totes aquest èxit per aquesta segona corona, però ara de forma molt rellevant el que cal és accelerar-ne l'aplicació. Aquestes són una mica les premisses que també ens porten a presentar la moció que a continuació la Nora Sant Sebastián acabarà d'introduir i d'explicar el seu contingut. Gràcies. Bueno, per complementar una mica el que comentava el company de Decidim Ripollet, jo em marcaré una mica d'on ve aquesta moció. Nosaltres, al novembre, els grups de Compromís i Acord per Torrelles, Decidim Ripollet i Guanyem Badalona, van presentar una al·legació a la tarifació social metropolitana, que era molt senzill el plantejament. Proposàvem equiparar el llindar d'accés a aquesta T metropolitana gratuïta amb el llindar de la pobresa i el llindar d'accés a la T metropolitana reduïda amb el salari de referència metropolità. Hem mantingut reunions amb el teixit associatiu i veïnal dels nostres municipis i hem constatat un molt ampli consens sobre la necessitat d'actualitzar, de revisar aquests llindars econòmics de tarifació social metropolitana. Opinió que també comparteix l'àrea de mobilitat d'aquesta casa en reunió mantinguda ja fa uns mesos amb ells. Estem parlant de persones grans o amb alguna discapacitat que veuen agreujada la seva situació per uns escassos ingressos econòmics i que són usuàries habituals del transport públic. Entenem que les nostres al·legacions s'han desestimat, com hem vist avui en el plenari, que l'àrea de mobilitat necessita fer un estudi, no? Veure la realitat socioeconòmica, mirar els indicadors de referència i l'impacte econòmic de les propostes, i això nosaltres ho entenem, no hem vingut a fer una guerra pel fet que s'hagin desestimat les al·legacions, i en aquest punt també hem pogut constatar a la vegada un ampli consens entre molts o la majoria de partits amb representació en aquest propi Consell. Per tant, l'objectiu de la moció, torno a dir, és molt senzill. El que volem és un compromís clar, polític, d'aquesta casa, que al llarg del 2022 es realitzaran els estudis pertinents que posava, no?, a l'àrea de mobilitat com a resposta a les al·legacions i es portarà a aprovació una modificació de l'ordenança per equiparar els títols de tarifació social a les necessitats dels col·lectius a qui s'adreça de manera que entri en vigor, que sigui una realitat al gener del 2023. Nosaltres hem fet molta feina per poder transaccionar, per arribar als màxims d'acords possibles perquè es pogués fins i tot aprovar per unanimitat d'aquest plenari, aquest compromís polític de que aquesta casa treballaria perquè això fos una realitat el 2023 de manera consensuada amb diferents entitats. Avui al matí he de dir que ens ha arribat una proposta de moció alternativa per part del Partit Socialista i de Junts per Catalunya, molt similar a la moció. Hi ha paràgrafs fins i tot calcats i de nou posem sobre la taula, reafirmem la nostra voluntat constructiva, proposem transaccionar aquestes dues mocions incorporant en el primer acord
doncs això, la realització d'aquest encàrrec que al llarg del 2022, amb l'objectiu de que pugui ser una realitat de cara al gener del 2023 i que l'estudi incorpori les aportacions de persones expertes en la matèria, entitats que treballin amb persones grans i famílies, amb persones dependents. Entenem que sense aquesta concreció de temps, que és el compromís que nosaltres realment volem arrencar d'aquesta aprovació d'aquesta moció, el contingut de la moció en si mateix és la desestimació de les al·legacions i deixa de tenir sentit. En aquest cas, emplacem el PSC i a Junts que acceptin aquest compromís de transacció i que puguem aprovar-ho per unanimitat en aquest plenari, tenint en compte que compta amb molt de sentit comú per part de moltes entitats i compta amb un molt ampli consens polític i social d'aquest propi plenari. Gràcies. Gràcies. Doncs, en efecte, ara ho deia la portaveu del grup Guanyem Badalona, que hi ha una proposta d'urgència d'una moció alternativa. Aleshores, jo el que faria és donar la paraula ara, em sembla que serà per part del Partit Socialista, el senyor Antoni Poveda, perquè exposi la moció, que s'hauria de votar la seva urgència, després d'exposar... Sí, d'exposar-la. Vale. El què, perdó? No, que no sabia si, presidenta, feien la votació de l'urgència abans o després. Mira, fem-la abans i així ja ho tenim fet. Urgència... No, jo demano que el secretari em digui si és urgència. Jo crec que no és cap urgència. No. A veure... Perdó. No. No és una moció a banda, és una moció alternativa. Podria ser una esmena o una moció... No és cap urgència. Jo havia entès que era un text que s'havia presentat per urgència i no sé en quin moment s'havia fet arribar a tots els grups. No, presidenta, no. Em permet, presidenta... Encara que es tracti, el títol sigui una moció alternativa, és una esmena a l'anterior moció, que per tant, perquè ho diu el Reglament d'Organització i Funcionament de l'Estat, ha de ser votat abans i si s'aprova ja no es vota la moció presentada pels grups metropolitans. D'acord, aleshores el que faríem és que s'exposi aquesta moció alternativa, no? Tornaríem a donar la rèplica a la portaveu de la primera moció, entenc jo, i veiem si, no sé si han parlat vostès en el darrer moment si hi havia un acord o no, però en tot cas que es presenti aquesta moció alternativa i si s'ha de votar, doncs es votarà. Molt bé. Conegem el contingut per entendre-ho. Perdone, sí. Si no entiendo mal de lo que ha dicho el secretario, una vez que ponga la moción alternativa, o sea, la modificación, se votará y si se vota favorablemente, automáticamente no se entra ni a votar la segunda, ni a unirse las dos, que es, yo he entendido que la señora San Sebastián estaba pidiendo una síntesis de las dos propuestas, por lo tanto, si votamos esta y se aprueba, lo que estamos haciendo es pillarnos la otra. Yo pediría en todo caso... Señor jurado, si me permite, como tengo que yo moderar este plenario, en tot cas, o sigui, pel respecte a que tothom es pugui expressar sobre el contingut de les dues mocions, la primera que ha entrat i després l'alternativa, el que farem en tot cas és obrir un torn d'intervencions, em sembla a mi, abans de fer cap votació. La votació després sí que es pot començar per la segona perquè aleshores invalida la primera, però abans de cap votació han de poder intervenir tots els grups i posicionar-se sobre el fons de la qüestió. Per tant, jo ara... Li donaria la paraula al senyor Poveda perquè entenguem de què estem parlant, dels matisos que diferencien aquestes dues posicions i així després tots els grups es podran expressar al voltant de la qüestió de fons. Endavant. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, presidenta. I tot just avui amb aquest ple hem aprovat l'ordenança de tarifació socials doncs, per aquest any 2022. Per tal que es tingui una mica una idea de lo que estem parlant, la tarifació social metropolitana beneficia a més de 450.000 persones que tenen disponibilitat de diversos títols, especialment a la primera corona metropolitana. No? Per exemple, en la targeta rosa gratuïta hi ha 163.000 pràcticament, que tenen dos drets i que són usuàries que compleixen els requisits majors de 65 anys
d'aquesta targeta rosa gratuïta. Després, tenir la targeta rosa tarifa reduïda a T4, que disposen actualment 212.000 persones i tenen el passi metropolità d'acompanyant 18.000 persones també, no? Per una altra banda, i també d'acord amb el consorci de la ATM i l'àrea metropolitana, tenim pues, de forma gratuïta alguns títols, com i altres no tant, però, per exemple, la T16, no? Que vol dir que els nens i les nenes fins als 17 anys poden anar de forma gratuïta amb el transport públic. Això afecta a 226.812 joves, nens i nenes. Per una altra banda, hi ha la T-Jove, que té 53 milions de viatgers, ha tingut a l'any 2021. Vol dir que és un 7,4% del total de viatgers que es fan amb el transport públic. Hi ha un altre títol, també bonificat, per a persones aturades, que doncs, la utilitzen en funció, la tenen que demanar, perquè en funció de la seva situació també són beneficiaris. I després també hi ha un altre títol doncs, que bonifica a les famílies monoparentals i nombroses. No? I en aquest sentit, doncs, també això representa un 5,1 del sistema. I en aquest sentit, doncs, això vol dir, i podríem dir que tenim 213 milions de viatges a l'any, hem tingut a l'any 2021, de persones que per una raó o una altra estan beneficiades dels títols socials. O sigui, 213 milions de viatges hem fet amb títols bonificats. Això representa una despesa, uns menys ingressos de més de 100 milions d'euros i, per una altra banda, també aportem 21 milions d'euros més per la titulació social perquè, si no, no arribaria a poder quadrar el pressupost. O sigui que estem parlant no solament de posar uns topalls, que els hem de posar, i que estem parlant de col·lectius més necessitats, estem parlant d'alguns col·lectius vulnerables, però voldria explicar quina és la magnitud del que estem parlant. No solament de posar uns topalls, sinó que estem, ja dic, deixar d'ingressar més de 100 milions que el sistema els aporta. L'àrea metropolitana aporta més de 21 milions d'euros més i, per una altra banda, com vostès saben, doncs, en els darrers anys no s'ha incrementat el cost del transport públic. En canvi, com vostès saben, doncs, salaris, energies, tot això s'ha incrementat millores a les línies de forma considerable. I això fa que en aquest moment quadrar precisament aquesta situació és prou complicada. De fet, com vostès saben, en la segona corona, ara estem parlant d'implementar també la tarifació social de forma immediata, però encara no la tenim implementada. Ho dic perquè ara ja estem parlant d'aquests increments quan no hem incrementat la tarifació social a la segona corona, que tindrà uns costos addicionals a lo que estem parlant. Ho dic perquè també tot això s'ha de tenir en compte i se tindrà que tenir en compte amb el pressupost, sobretot doncs, futurs, per veure quina dimensió té tots aquests beneficis, perquè seran imports, encara que no sembli, de desenes de milions per poder quadrar el pressupost del transport. Davant d'aquesta moció que s'havia presentat per aquests tres grups, hem presentat una moció alternativa, en aquest cas, una moció, doncs, una esmena a la seva moció, sobretot perquè nosaltres el que creiem que més que ara començar a parlar doncs, de què hem de pujar o no pujar, el que hem de fer és fer un estudi per part
doncs, de l'àrea de mobilitat i transport de totes les rendes dels col·lectius usuaris i que estan d'alguna forma, que són els més vulnerables, per veure quins són els increments que hem de fer d'acord també amb aquesta nova realitat que estem vivint, no? I d'alguna forma, abans, no crec que era la Nora, crec que ho plantejava, des dels serveis de mobilitat, doncs aquest és un tema que ens preocupa, és un tema que fa temps que tenim plantejat, doncs, sobre la taula, però no és un tema que ho pugui resoldre únicament l'àrea metropolitana, ho hem de resoldre també amb altres administracions i amb el marc de l'ATM per consens, entre altres coses, perquè aquí hi ha molts operadors. Per exemple, hi ha Ferrocarrils de la Generalitat, que no és un operador que depèn de nosaltres i dels que porta, pues, també molts milions de passatgers cada any. O sigui que, i que les aportacions que es fan també, d'alguna forma, es fan en el marc de l'ATM. O sigui que hem de tenir aquest debat, hem de fer aquest estudi, hem de negociar i parlar amb les altres administracions en funció també de la seva disponibilitat, el mateix Ajuntament de Barcelona, l'àrea metropolitana, per aportar recursos per poder recollir aquesta proposta i millorar les condicions de les persones més vulnerables. I en aquest sentit, doncs, plantejaven aquesta moció, bàsicament amb l'encàrrec, no?, al Departament de Mobilitat i Transport i Sostenibilitat de l'àrea metropolitana, que estudiï i que ens faci una proposta amb aquest objectiu de millora de la tarifació social metropolitana i també, doncs, estudiar totes les necessitats de finançament que tindrem en el futur. Però no solament veure quines coses incrementem, sinó quines repercussions econòmiques i com podrem aconseguir aquests ingressos per poder fer-li front en el futur. I aquesta és una de les idees o la idea que planteja aquesta moció, doncs, alternativa o d'esmena, que jo no tinc cap inconvenient a poder consensuar-la. Segurament en aquest moment deu ser més complicat, però que la podem deixar fins i tot, si voleu, doncs, per a un proper ple, sempre i quan, amb el sentit que plantegem, jo crec que podem arribar a un acord, doncs, jo crec que és el millor, perquè estem parlant precisament dels deu col·lectius que el que necessiten és solucions. Gràcies. Doncs ara, si us sembla, com que això s'ha presentat com a moció o esmena, tot i que en el text no veia esmena, per això jo he dit moció alternativa, però en tot cas, moció o esmena, segons ha dit el secretari, però és alternativa la primera, per tant, jo ara el que donaria és una rèplica a aquesta intervenció per part de la portaveu Nora Sant Sebastián i després obrim un torn perquè sobre el fons de la qüestió es posicionen tots els grups. A menys que la portaveu consideri una bona proposta deixar-ho per al proper plenari, com s'ha proposat ara en la intervenció del vicepresident Poveda. Per tant, Nora Sant Sebastián. Sí. Sí. A mi m'agradaria que se'ns aclarís, com a mínim, jo no m'ha quedat gaire clar, no sé a la resta de grups, que se'ns pogués aclarir si és una esmena a la moció presentada per Compromís i Acord per Torrelles i que tenim el consens que tenim, és igual, o si és una nova moció. Nosaltres, amb el títol de moció alternativa, havíem entès que era una nova moció i era en aquest sentit que jo, la meva pròpia intervenció, havia fet la proposta de transacció, vale? Perquè finalment votéssim una sola moció amb aquesta transacció, que al final, en definitiva, són dos punts importants, que és el compromís a nivell de terminis perquè pugui ser una realitat. Nosaltres no estem qüestionant l'estudi en cap cas. Torno a dir, no hem volgut fer guerra de que les al·legacions s'hagin desestimat, perquè entenem que s'ha d'estudiar i s'ha de mirar, però sí que volem el compromís, i és el que justifica la moció, perquè si no segurament no estaria justificada, és el compromís perquè sigui una realitat amb els estudis, amb el treball conjunt de totes durant el 2022, estem al febrer, jo crec que ho podem treballar perquè sigui una realitat el 2023 i que es pugui fer amb les entitats, no?, que treballen justament, doncs, tot temes de transport, de gènere, de gent gran, etcètera, etcètera. Però sí que m'agradaria, sincerament, saber on estem. Si el que s'està fent és
esmenar la nostra moció o si al final el que tenim són dues mocions i la proposta de transaccionar. M'agradaria que se'ns aclarís això. Gràcies. Bueno, s'esmena amb un test alternatiu, no? Perdoneu, nosaltres també volíem demanar explicacions, eh? No acabem d'entendre. És una moció o és una esmena a la moció que s'ha presentat? Si us plau, o sigui, un moment, si us plau. O sigui, soc la presidenta del Consell i el que tampoc pot ser és que ara fem aquí un debat sobre procediments. Aleshores, sí que li demanaria un aclariment taxatiu al secretari, si us plau, que és qui té la responsabilitat formal. De què estem parlant? D'una esmena o d'una moció alternativa? Si és una esmena, entenc que si s'aprova l'esmena, igualment s'està aprovant la moció que han presentat els grups que l'han presentat. Una moció alternativa, en canvi, és una altra cosa. Aleshores, sí que li voldria aquest aclariment per part del secretari, estrictament, i després sí que demanaria als grups en general la bona fe d'aclarir aquestes qüestions abans d'arribar al Consell Plenari, perquè per respecte al temps i de tots els participants en aquest Consell, tenir aquests debats confusos sobre procediments crec que no és adequat, sincerament, pel respecte a tots els consellers i conselleres. Feta aquesta consideració, secretari, si us plau. Sí, presidenta. És una moció alternativa i, per tant, és una esmena. La qüestió és merament semàntica. Ni el Reglament d'Organització i Funcionament de l'Estat ni el nostre Reglament Orgànic Metropolità no defineix les mocions alternatives, però sí que defineix les esmenes. A veure, la causa de decisió, que és la que vostès han d'adoptar, és tan simple com que una moció alternativa no és una moció acumulativa. Per tant, no es voten les dues, no són dues mocions diferents, sinó que es vota la moció alternativa en primer lloc, que és com si fos una esmena. Si dic esmena, jo, és perquè en aquest cas s'han de tractar com a sinònims, perquè ho són, simplement perquè tant el ROME nostre com el Reglament d'Organització Estatal defineixen només les esmenes, però en qualsevol cas l'essència de les esmenes és que són alternatives i, per tant, es voten en primer lloc i si s'aproven ja no es vota la moció presentada pel grup. D'acord, però si s'aprova... Sí, un moment, si us plau. Però si s'aprova l'esmena / moció alternativa, què és el que consta que s'aprova? Una moció presentada per tres grups amb una esmena o una moció presentada per tots els grups? Es fa constar en acte la moció principal, es fa constar en acte la moció alternativa i al votar la moció alternativa, si s'aprova, decau i en la principal. I només en el supòsit que no s'aprovés, es passaria tot seguit a votar la moció inicial. D'acord. Aclarit el procediment, hi ha una proposta que ha fet el senyor Poveda i aleshores la portaveu Nora Sant Sebastià sí que havia de respondre si preferia deixar-ho per al proper Consell per buscar el consens o si vol que iniciem el procediment d'intervencions i de votació. M'hauria de respondre això. Jo volia donar les gràcies a la presidenta que efectivament jo crec que és poc rigorós que arribem al Consell probablement i està discutint sobre el procediment de com s'ha de fer la votació o no i entendre què és el que estem fent, perquè poso sobre la taula que nosaltres fa dies, i crec que ho poden corroborar la resta de portaveus, fa dies que estem treballant amb la transacció i l'acord del màxim dels grups plenari d'aquest plenari perquè arribéssim a un acord i torno a dir que aquesta esmena o moció alternativa ens ha acabat arribant avui. Per tant, poso sobre la taula això. Respecte a l'esmena o la moció alternativa, la diferència bàsica és que els acords no recullen el compromís a nivell de terminis ni recullen la participació en aquest possible estudi respecte a les entitats, etc. I, per tant, en definitiva, el text quedaria exactament igual o molt similar a la desestimació de les al·legacions que s'ha fet en el punt anterior en el plenari. Per tant, per nosaltres no aporta cap informació, cap compromís addicional i, per tant, per nosaltres no acceptaríem aquestes esmenes i ens corroboraríem amb aquest acord de compromís perquè es pugui ser una realitat al gener del 2023 i puguem estar treballant des d'avui mateix en aquesta modificació, perquè és que si no ens veiem que la propera ja serà que no tenim temps per treballar-ho, perquè ara ja probablement se'ns posa això. Gràcies. D'acord, per tant,
Sí, un moment. Entenc que, per tant, tampoc accepten aquesta proposta que deien de posposar-ho un Consell Plenari per veure si es podia construir el consens en el següent mes, sinó que passaríem a fer el procediment d'intervencions i votació. D'acord. Doncs, senyor Poveda, última rèplica i no, obrim el torn d'intervencions. No, no, no és una rèplica, no. Breument, no? Jo m'agradaria posar de manifest que es pugui veure la dificultat que té posar una data a la consellera Nora Sant Sebastià, dir-li la dificultat que té posar una data quan, a més, depèn d'altres administracions implementar aquest acord. Jo recordo, ho dic, que hem de posar objectius el més aviat possible. Lo de l'ampliació de la primera corona a la segona corona metropolitana de la integració tarifària vam posar uns anys. Sabeu les dificultats que ha tingut? Al final ho hem aconseguit, però no en la data que vam posar, entre altres coses, perquè depenia de diverses administracions i això té una dificultat i que nosaltres puguem posar avui que ha de ser l'1 de gener de 2023 quan depèn, per una part, de l'ATM, dependrà de la Generalitat de Catalunya, dependrà de les aportacions que fan administracions com l'Ajuntament de Barcelona, l'àrea metropolitana, a l'ATM. Clar, això té una dificultat que si després no es compleix, doncs nosaltres no podem ser els responsables de dir, i algú dirà, és que no s'ha complert. Nosaltres volem complir, volem treballar en aquesta línia, volem avançar i volem el consens de tothom, no? per poder arribar-lo també el més aviat possible en les dates. Però per això no volem posar aquesta data. D'acord. Doncs, com deia, per respecte als consellers i conselleres, ja hem discutit prou del procediment i, per tant, començaríem el torn d'intervencions per la regidora no adscrita, Marilén Barceló. Gràcies. A veure, jo crec que és una llàstima. A tots ens preocupa molt tot el tema de la tarifació social. Ho han dit els anteriors companys que han parlat, tant la consellera Nora Sant Sebastià com el senyor Poveda, han parlat de la importància que té aquesta tarifació social i la importància que seria de tenir un consens. Per tant, en aquest sentit, jo crec que el problema és que no hi ha concreció en una data, senyor Poveda. Jo li agraeixo molt totes les dades que ens ha donat i sabem l'esforç que fa doncs, aquesta administració pública. Però és que estem a febrer del 2022 i el que diu la moció que s'ha presentat en primer lloc és fer el diagnòstic, fer l'estudi per poder-ho aplicar el 2023. Si vostès em diuen que en un any no som capaços d'arribar a aquest acord en grups que també estan en aquest govern del conjunt de l'àrea metropolitana i que governen altres institucions, realment tenim un problema. Tots coincidim en la importància d'aquesta tarifació social s'adapti a les circumstàncies socials i econòmiques de les persones que ho necessiten. Ara el que cal és voluntat política per part de les administracions. I a mi em preocupa, i em preocupa moltíssim, que acabant el mes de febrer, amb molts mesos per tenir endavant, no siguin capaços, vostès estiguin capaços de posar una data en concret. Sí que és cert el que ha comentat el senyor Poveda de l'ATM i de les administracions que formen part, que cadascú ha de ser responsable a la seva aportació econòmica, totalment d'acord, però crec que avui espero una oportunitat de tenir un calendari concret a la data a la qual es podria aplicar aquests canvis a la tarifació social. En aquest sentit, doncs, evidentment, jo hagués estat d'acord en donar un vot favorable a la primera proposta presentada pels tres grups, encabeçada per la consellera Nora Sant Sebastià, i a l'alternativa que ha presentat doncs, dos grups del govern de l'àrea metropolitana, fer una extensió, perquè ens sap molt de greu que no hi hagi doncs, aquesta concreció tan necessari al calendari. Gràcies. Doncs passaríem a la regidora del Partit Demòcrata Endavant Sant Just. Gràcies. Bé, la meva intervenció només la faré servir per definir el sentit del vot del meu grup, que serà a favor d'aquesta segona moció que esmena la primera. Gràcies. Gràcies. Doncs passaríem al Partit Popular. Sí, a ver, yo había intervenido antes preveyendo que iba a pasar esto y por lo tanto yo soy partidario de abrir un periodo para someter al próximo consejo a ver si es posible o no hacer coincidir las dos posturas. Pero por otra parte, después de la intervención del señor Poveda,
veo que el compromiso de adquirir una fecha de cara para ponerlo en marcha es muy inviable. Lamento profundamente que una propuesta que se presentó el día, creo que el 14 o el 13, y que yo, como Partido Popular, me sumé a ella con fecha 15 a través de una carta dirigida a la Secretaría, se intente esmerar en una enmienda precisamente hace unas horas que nos llegó. Por lo tanto, no creo que sea el sistema, es lamentable, pero si no hay posibilidad de atar un poco la coordinación entre la principal y la esmena presentada, yo votaré en contra de la esmena y a favor de la primera, como ya me manifesté en su día, porque entiendo que tenemos 9 meses para negociar ese modelo de aplicación y que vayan en los presupuestos el año que viene. Si no, es que no tiene mucho sentido. Si ustedes ponen como punto imposible el poner fecha de cumplimiento, no hay más salida. Yo votaré en contra de la esmena. Gracias, Ciutadans. Gracias, presidenta. Yo de verdad ya no sé qué es lo que hay que votar o lo que no hay que votar, pero yo creo que si me pronuncio sobre la enmienda o la alternativa, no he de hacerlo sobre la anterior. Así pues, expresar el voto favorable a esta enmienda alternativa por dos principales motivos. En un primer momento, porque está impulsada por los grupos del Gobierno del área metropolitana, y eso, más allá de que no haya un calendario, de que no haya una fecha concreta para la implementación de algo tan importante como esta tarificación social, más allá de que se implemente en esa segunda corona, lo que tenemos que hacer es ayudar, y este es el segundo motivo, precisamente a esas personas mayores, personas con discapacidades, personas que tienen esos escasos recursos económicos. Y entiendo y creo que es, aunque no tengamos ese calendario, es preceptivo hacer ese estudio, adaptarlo a la realidad, estudiar el impacto económico y sobre todo porque al final no depende única y exclusivamente del área metropolitana de Barcelona y efectivamente se implican a otras administraciones. Dicho esto y expresado el voto favorable a la enmienda o la propuesta alternativa, no hace falta pronunciarme sobre la otra, que muy probablemente hubiéramos votado también a favor. En cualquier caso, y avanzándome a una moción que presentaremos en el próximo plenario, les quiero hacer a todos también una reflexión, porque también en esto, en tema de transporte y en tarificación social, saldríamos ganando. Yo mi infancia la pasé en Don Benito y en Villanueva de la Serena. Concretamente estuve 5 años viviendo en Villanueva de la Serena y hemos sido testigos de un hecho histórico que es la unión de dos buenos, grandes municipios que han hecho una unión que supone que sea el tercer municipio de Extremadura por cantidad de habitantes, por extensión y por riqueza. Y eso redunda en mayores recursos, mayores ingresos por parte del Estado. La reflexión que les quiero avanzar a todos ustedes, alcaldes de grandes municipios del área metropolitana, desde luego alcaldesa de Barcelona, es que se haga un estudio y se haga un informe por parte del área metropolitana, habida cuenta de que hay muchos territorios que nos separan prácticamente una calle, que no hay separación ninguna o que nos separa apenas un río y donde creo, y desde siempre que he formado parte de este área metropolitana, que Barcelona será metropolitana o no será. Con lo cual, aprendamos de grandes ejemplos como el de Don Benito Villanueva. Muchas gracias a todos. Gràcies. Doncs Barcelona pel canvi. Miri, jo no avorriré el personal aquí. Subscriuré totalment les paraules de la meva companya Maria Marceló i, per tant, estarem a favor de la moció principal i sobre l'alternativa ens abstindrem. Gràcies. Gràcies. Doncs, com que Junts és proposant de l'esmena, passaríem a Esquerra Republicana. Presidenta, però Junts també volem fer una intervenció. D'acord. No, bueno, doncs poden fer-ho ara. És que pensava fer que els proposants parlessin al final del debat, no? Per recollir primer les opinions de la resta de grups. Com vulgui, sí, com vulgui. Però doncs fem això, d'acord? Fem primer Esquerra Republicana. D'acord.
Bon dia. Bueno, entenc, si ho he entès bé, l'explicació del secretari, que sols es vota l'esmena en aquest moment. A mi, personalment, no, com a portaveu avui d'Esquerra Republicana, a mi sí que em sap greu que dues mocions que s'assemblen moltíssim i, en essència, jo diríem que el 90% de la moció són iguals, doncs no haguem pogut trobar un punt en comú, en el sentit de que ens trobem en aquest atzucat. De fet, si tinguéssim la possibilitat, que no hi és, però la possibilitat de votar les dues, segurament votarem a les dues que sí, perquè el fons de la moció el compartim plenament i estem d'acord. I crec que les explicacions que s'han donat tant pel grup proposant de la primera com per part de l'esmena de govern acrediten la coincidència en molta part d'això. I per això, doncs, em sap greu també que no s'acceptés l'esmena de deixar-ho sobre la taula i de poder-ne parlar, perquè entenc que amb aquest temps podríem posar les coses al seu lloc i jo crec que no ve d'aquests dies fins al proper Consell Metropolità i que ha sigut una bona opció d'intentar consensuar i de poder tenir una moció que reflectís una cosa. Al cap i a la fi estem parlant d'aquest calendari, d'aquest compromís en aquest calendari i segurament, pel que he sentit i pel que he vist, tant dels proposants com de govern, compartim en bona part el fons del que s'està parlant. D'un tema de tarificació social important, però d'un tema que té que és polièdic i que també té altres sectors. Dit això i manifestar el que he dit, nosaltres sí que votaríem a favor de la proposta de l'esmena, evidentment, perquè estem a favor de l'altra també, però votem a favor de l'esmena també perquè essencialment diuen el mateix. Gràcies. Gràcies. En Comú. Laura Campos. Gràcies. Em sentiu? Perquè em sembla que em falla el micro. Sí, perfecte. Bé, la nostra intenció inicial era votar a favor a les dues mocions, perquè enteníem que les dues eren mocions. Pel que ja s'ha dit i pel que s'ha comentat, han comentat altres portaveus perquè tenien el mateix plantejament, els mateixos objectius i eren molt similars i compartien la mateixa essència. Però si és com s'ha explicat i com ens ha explicat el secretari que la segona invalida la primera, aleshores el que farem serà abstenir-nos a aquesta moció alternativa, a l'esmena, i votar a favor de la primera moció. I recalca que el que també ja s'ha comentat, que sap greu i que no acabem d'entendre aquesta no voluntat de voler transaccionar dues mocions que eren pràcticament similars. Gràcies. Gràcies. Doncs ara sí, Junts per Catalunya. Sí, gràcies, presidenta. Bé, intentaré ser molt breu i clar. Junts som impulsors d'aquesta esmena, de la moció alternativa. Com bé s'ha dit, la moció alternativa és molt similar, s'assembla molt a la moció presentada doncs, pels tres grups proponents. Hem de dir doncs, que l'objectiu i preocupació per fer accessible la tarifació social als col·lectius més vulnerables i perspectiva de gènere doncs és el que impregna, jo crec, totes dues mocions. Crec que és el comú denominador i crec que és el que tirarà endavant amb aquesta esmena. També s'ha de tenir en compte que tot això que es proposa té un impacte econòmic molt important i que cal doncs, que l'àrea de mobilitat doncs, estudiï molt i molt bé. O sigui, no ens podem llançar a fer grans proclames si no tenim coneixement del que implica tot plegat. No? També hem de tenir present que per assolir aquests objectius doncs, que ens plantegem doncs, faran falta fonts de finançament addicionals i, com bé s'ha dit, doncs, caldrà trobar amb altres administracions, amb el consens, doncs, amb aquestes altres administracions participants de l'ATM, doncs, trobar aquestes fonts de finançament addicionals, perquè si volem fer-ho, haurem de dotar-ho, no? Tot això requerirà, doncs, temps, requerirà feina. Hem de recordar també, doncs, que acabem d'implementar la integració tarifària a la segona corona i que la voluntat és seguir millorant. I que quedi molt clar també doncs, que el que impregna el fons de totes dues mocions, o sigui, de la moció original i de l'esmena que es planteja, però que en el fons el que s'aprovarà
doncs és aquest objectiu final de fer accessible la tarifació social a aquests col·lectius més vulnerables i tenint també en compte la perspectiva de gènere. És el comú, si més no, serà el comú denominador que s'acabarà doncs, tirant endavant. Gràcies. Gràcies. Crec que ja totes les posicions s'han expressat. Faltaria la posició oficial dels tres grups proposants de la primera moció. Per saber, si us plau, els micròfons. Gràcies. Doncs els tres grups proposants, el seu posicionament concret de vot sobre l'esmena moció alternativa. Quin és el vot? Nora Sant Sebastián. Bé, dic que sap greu, torno a dir-ho, i ho han comentat aquí els companys, que ens trobem a darrera hora amb aquest tema sobre la taula, torno a verbalitzar-ho, quan hem estat durant aquests dies intentant transaccionar tot això. I torno a dir-ho, és que l'esmena que s'està proposant ja és el contingut de les al·legacions que avui s'ha votat i que s'han aprovat. O sigui, és que per nosaltres deixa de tenir sentit la moció alternativa en el sentit de que ja s'ha aprovat en el punt del plenari. I sap greu que ens haguem de trobar una moció entrada en temps i forma, intentat consensuar amb la resta de grups, que ens haguem de veure, no?, que se'ns intenta modificar la part dels compromisos que variaven de les al·legacions respecte a això. I no és que no hi hagi voluntat de transaccionar, ni molt menys. Hem estat treballant respecte a aquest tema, però sí que entenem que les dificultats hi són, està clar, i per això no hem volgut fer guerra de la desestimació de les al·legacions, però, home, sí que volem posar sobre la taula que cal que creiem que aquest Consell ha de marcar-se objectius i compromisos respecte a l'hora de treballar això per intentar, en el màxim de les possibilitats, tenir una ordenança que pugui ser una realitat el 2023. Jo crec que aquesta casa ha fet compromisos de treballar en uns terminis i en moltes ocasions, doncs perquè la cosa no ha sigut tan senzilla, doncs se n'han endarrerit les coses, però els compromisos hi són perquè entre tots tinguem la voluntat de que sigui possible. I en aquest sentit, nosaltres sí que volem dir que aquesta moció alternativa nosaltres votarem que no, perquè efectivament no adopta aquest compromís, que és els termes que ja estaven en les al·legacions. Gràcies. Gràcies. Deia que s'aprova l'esmena moció alternativa només amb el vot contrari de Torrelles, Ripollet i Guanyem Badalona, i el vot contrari del Partit Popular, l'abstenció de la regidora de Barceló, l'abstenció de Barcelona pel Canvi i l'abstenció d'En Comú i el vot favorable de la resta de grups i, per tant, s'aprova i decau la primera. I amb això finalitzaríem els punts de l'ordre del dia. Si no hi ha cap altra qüestió que es vulgui plantejar, en torn obert de preguntes final. Si no hi ha cap qüestió, doncs aleshores ens dissoldríem com a Consell Metropolità per constituir-nos en Junta General Extraordinària d'AMB Informació i Serveis S.A.